Jo el primer dia, quan vaig arribar a aquella classe, vaig quedar molt sorprès perquè, no sé, era molt maco, la llum que entrava, els arbres... Tot el temps lliure, quan no estàvem treballant, havíem d'estar pensant o preparant alguna feina i, no sé, ha estat un any, ara ja s'acaba, però ha estat un any molt, molt intens. Sempre havíem d'estar quedant, fent treballs en grup i quedant amb els companys. I, bueno, com per exemple ahir a la nit, que vam estar fins les 12 potser muntant una estructura de fusta gran allà i, bueno, al final fèiem entre 4 i ja vas quedant i vas fent convivència fora d'aquí, no? I això és una de les coses que més m'ha agradat també, el conèixer gent nova, fer amics, els companys de la classe. Per molt que provis i provis i provis tot el que has de fer, has de tornar a provar-ho molt i molt més, s'ha de treballar molt dur i sempre així pot arribar el moment en què al final falla alguna cosa, però el més important és saber improvisar i estar preparat perquè això passi, perquè sempre hi ha alguna cosa que potser no sortirà com esperaves, però el més important és tenir la capacitat de reacció per arreglar-ho i sortir-te en l'últim moment. Llavors, per mi ara s'obre un nou futur totalment diferent, amb el que trobo, bueno, espero hi haurà moltes oportunitats. Estic desitjant llançar-m'hi de cap. M'agrada aquesta incertesa perquè realment, quan no tenim res, ens ho hem de fer tot nosaltres. Llavors ens dona aquesta oportunitat de crear el que nosaltres vulguem des de zero. I això és el que estic disposat a fer, d'anar-me creant el meu futur tal com jo el vulgui fer.